Lleidatà, el Pirineu i Aran, en aquest sector, precipitacions de neu, cota de neu 700 metres, temperatura estable, podria baixar, però, respecte a avui, en algunes zones interiors, i el vent, en principi, més feble. Anirem acabant i ho farem en forma d'imatges. Primer, aquestes càmeres que gravàvem al matí des de Manresa amb aquesta nuvolositat que semblava amenaçar en primer terme la Seu Vella. Des de Barcelona, al centre, amb aquests ruixats a l'horitzó i les nuvolades que a estones entraven, i observin la cortina d'aigua que vèiem. I des de Tarragona, amb aquests núvols, fruit del vent que també bufava a la capital tarragonina. I fotografies, per acabar, des de Palafrugell, amb aquesta nuvolositat, algunes precipitacions, Maçanet de la Selva, força núvols des de la Pobla de Massaluca, núvols de vent a la Terra Alta, també a l'Aldea, aquests altocúmuls lenticulars, o la pluja que a primera hora del matí afectava alguns punts de la costa Barcelona. Acabem del tot amb aquestes imatges. Bona tarda.